Benvinguts. Avui entrarem al Liceu Christian Bourquin d'Argelès per assistir al primer torneig d'Scrabble escolar en català. Fem un repàs de l'actualitat de la setmana. La Fédération internationale de Scrabble català i el Liceu Bourquin d'Argelès han organitzat aquest torneig de Scrabble escolar. És una primera a Catalunya Nord. Molt bé, molt bé. No, ja està, fem així. Endavant. Veurem. A part d'utilitzar evidentment la llengua per jugar, que això ja és extraordinari, hi ha, per exemple, l'explicació de la regla. Sembla res, però un joc sense regla ja no és un joc. Després, evidentment, tens la riquesa de vocabulari, de lèxic. Ara veuràs com l'un i l'altre s'han d'ajudar perquè juguen en equip. Després hi ha també l'interès de la llengua. Perquè els ajudem una mica. Llavors, aquesta paraula existeix, sí, ser trencada, sí. I expliquem una mica d'on ve, perquè mira, el joc, evidentment, motiva els alumnes. Espera. Hem estudiat paraules que són curtes però que tenen molts punts i també que són llargues i que donen punts també. Hi han participat alumnes del Col·legi del Liceu d'Argelès, però també del Liceu de Canet i dels establiments perpinyanesos Maiol i Lurçà. El convidat d'honor i àrbitre del torneig era l'escriptor Joan Lluís Suís. Se suposa que he de verificar els dubtes ortogràfics que poden tenir. Llavors, no sóc l'únic a fer-ho, però ens passegem i quan algun alumne té un dubte ens ho pregunta si això és correcte o no i ho diem i si no ho sabem ho verifiquem. Enviaran delegacions a Barcelona per representar Catalunya Nord a la final de Scrabble escolar dels Països Catalans.